Hola, molt bona nit. Aquest dijous l'Ajuntament acollirà dues sessions plenàries. Després del ple ordinari del mes de març es farà un ple extraordinari per fer balanç del pla de mandat de l'equip de govern. Analitzem en uns moments els continguts de tots dos plens, abans altres titulars al sumari. 15 milions d'euros en polítiques actives i 555 persones han trobat feina. És el balanç del Pacte Local per l'Ocupació de Terrassa, que es va signar fa un any i mig. La recollida selectiva de residus a Terrassa s'estanca en un 33%. En canvi, una enquesta feta per l'Ajuntament diu que un 94% fa algun tipus de recollida selectiva. La Big Mama Montse ha estat la primera dona guardonada amb el títol de Jazz Terrassman. Ha estat a la 34a edició del Festival de Jazz, que s'ha acabat aquest cap de setmana. El Terrassa Futbol Club perd a Gavà en un mal partit i trenca així una ratxa de dues victòries consecutives. Alan, amb un gran gol des de fora de l'àrea, va superar Ortega, providencial, amb les seves aturades a la segona meitat. Els agarencs són cinquens a la classificació. L'Atlètic suma la primera derrota a la Lliga en caure 1-0 amb el Polo en una reedició de la final de Copa. La Gara, en canvi, va superar el Complutense. En categoria femenina, l'Atlètic no va obtenir premi al seu gran partit contra el Polo i va perdre per 2-3 amb jugades de polèmica. Ple extraordinari aquest dijous a la tarda per fer balanç del pla de mandat de l'equip de govern format pel PSC, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Serà després de l'ordinari corresponent al mes de març, on destaquen en l'ordre del dia els canvis en l'ordenació de les terrasses de bar a la via pública, que s'han consensuat amb el sector, i el reglament del Consell Municipal de Salut. Un ple extraordinari farà balanç dels resultats del pla de mandat de l'equip de govern municipal. Serà aquest dijous, després de la celebració de la sessió ordinària corresponent al mes de març, prevista per les 7 de la tarda. El Partit dels Socialistes, junt amb Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, presentaran una proposta de resolució que se sotmetrà a debat per totes les forces polítiques. El text conté tres acords. Un per prendre coneixement dels resultats del pla, un segon per reforçar la capacitat de resposta de l'Ajuntament davant de la situació d'emergència social i el darrer per defensar els valors del municipalisme. N'han parlat aquest dilluns els seus portaveus reunits en junta. Pel que fa al ple ordinari, destaquen en l'ordre del dia els canvis en l'ordenació de les terrasses de bar a la via pública que s'han consensuat amb el sector, el reglament del Consell Municipal de Salut i un suplement i transferència de crèdit del pressupost. El primer punt serà la presa de possessió d'Helena Dinarès com a regidora de Serveis Socials i Joventut després de la renúncia d'Antoni Salvador. Pel que fa a les propostes de resolució, n'hi haurà tres. Convergència i Unió vol donar suport a l'esport català i especialment a les associacions i entitats terrassenques davant determinades accions legislatives del govern central que consideren un greuge contra el sector. I en aquest ple es recupera una moció presentada el mes passat sobre la instal·lació de xarxes neutres de fibra òptica i que l'Ajuntament pugui actuar d'operador majorista. Per la seva banda, el Partit Popular proposa la celebració d'un acte institucional de reconeixement a tots els cossos policials i a les forces i cossos de seguretat de la ciutat per la tasca que desenvolupen. I en l'àmbit de participació ciutadana intervindrà un representant de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa per rebutjar la sentència que anul·la alguns dels preceptes de la Llei Catalana de Consultes. El Pacte Local per a l'Ocupació de Terrassa ha aconseguit donar feina a 555 persones en un any i mig. És un dels resultats més destacats del programa Terrassa Aposta per l'Ocupació, un dispositiu d'atenció personalitzada als aturats dins del pacte. Els agents implicats en la iniciativa han fet avui balanç. Fa un any i mig es va signar el Pacte Local per l'Ocupació de Terrassa, un acord sense precedents entre administració, patronal i sindicats, que tenia com a objectiu primordial la generació de llocs de treball en plena crisi. Passat aquest temps, els seus impulsors han fet balanç de l'impacte que el pacte ha tingut sobre l'economia local. En 18 mesos s'han destinat 15 milions d'euros en polítiques actives i 555 persones han trobat feina a través dels plans d'ocupació. Algunes d'elles tornen a ser derivades a un servei de seguiment un cop han acabat els contractes establerts. Una de les accions més destacades del pacte és el programa Terrassa Aposta per l'Ocupació, un dispositiu d'atenció personalitzada i individualitzada als aturats i que es poden dirigir indistintament a l'Ajuntament, la SACOT, UGT i Comissions Obreres. Compta amb 273 usuaris. S'havia d'acabar el mes de juny, però una aportació de 200.000 euros del consistori permetrà prorrogar-lo fins al desembre.
Totes les parts s'han mostrat molt satisfetes del fruit que està donant el pacte. Dir que estem orgullosos, estem satisfets de la feina que hem fet, malgrat les dificultats, malgrat aquest context tan desfavorable, és lent i complicat, ningú va dir que no ho fos, ens agradaria poder fer més, fer molt més, però estic convençut que hem de seguir amb aquesta línia, que hem de seguir amb aquesta línia de consens. Tu ets el principal responsable del teu futur, però que bé si en aquest plantejar-te doncs, com superar moments de dificultats, moments de manca d'ingressos, moments de no tenir feina, et pots sentir, diguem-ne, tan ben acompanyat i d'una manera tan alineada. O comences a córrer o no començaràs mai. I aquí hem començat a córrer aquests 5 quilòmetres. Els quilòmetres que siguin els hem començat a córrer i jo crec que val la pena que els anem corrent i que els resultats aniran venint. I també ens agradaria que això tingués el seu trasllat a àmbits superiors, si volem dir d'aquesta manera, de nació i d'estat, per poder passar de la política de l'ajuda a la política del dret. El Pacte per l'Ocupació també té com a objectiu el desplegament de projectes empresarials lligats a la innovació i fomentar activitats als polígons industrials de la ciutat. Continuem en clau econòmica. Terrassa ha acollit aquest dissabte la trobada de joves cambres de Catalunya. Aquest any se celebra el 50è aniversari de la Jove Cambra a Catalunya i el centenari al món. Un dels reptes d'enguany és potenciar la figura del delegat de classe a nivell universitari i de formació professional. Terrassa ha acollit aquest dissabte la trobada de joves cambres de Catalunya. La Junta Nacional va escollir la Jove Cambra Internacional de Terrassa per fer la reunió de presidents amb motiu de la visita de la vicepresidenta europea Charlotte Müller de Dinamarca. A la reunió hi han assistit presidents de joves cambres de Barcelona, Tarragona, Reus, Girona, Lleida, Igualada i Sabadell. Avui és un dia per treballar, per fer el seguiment del pla d'acció que ens vam marcar al desembre i hem triat Terrassa, perquè Terrassa, un nou grup de persones actives, doncs estan emprenent nous projectes socials, econòmics i culturals a la ciutat, i creiem que posar Terrassa en el mapa de Catalunya en una jornada com aquesta doncs era interessant, i promoure el parc audiovisual, que és una infraestructura que tenim a Terrassa i que volem donar a conèixer arreu de Catalunya. Aquest any tenim diversos projectes que són força interessants, que estem ja treballant amb ells, que és el debat de les municipals entre entitats socials i els alcaldables, el Centre d'Aprenentatge Montserrat, que és una jornada per acollir i per presentar el centre, el Dia Mundial de la Sida, que també estem treballant amb Regidoria de Salut, i llavors tenim altres projectes que ja estem treballant, com a ajuda a l'acció gent gran. Aquest any se celebra el 50è aniversari de la Jove Cambra a Catalunya i el centenari al món. Un dels reptes d'enguany és potenciar la figura del delegat de classe a nivell universitari i de formació professional. La Jove Cambra és una associació de joves emprenedors que vol contribuir al progrés de la comunitat i oferir oportunitats de desenvolupament als joves. En l'acte també hi ha participat la regidora Eva Herrero. La recollida selectiva de residus a Terrassa es tanca en un 33%. En canvi, una enquesta feta per l'Ajuntament diu que pràcticament la totalitat de la població fa algun tipus de recollida selectiva i gairebé la meitat separa totes les fraccions. La ciutat genera prop d'un quilo de deixalles per persona i dia. Una enquesta de l'Ajuntament revela que un 94% de les persones preguntades afirma que fa algun tipus de recollida selectiva. Aquest i altres resultats es contradiuen amb els registres reals que el consistori té de les tones que reciclen cada any terrassencs i terrassenques, en els que el reciclatge fa temps que s'ha estancat en un 33%. És a dir, que només una tona de cada tres de les deixalles que es generen es dipositen al contenidor correcte. L'enquesta feta a 2.400 persones també indica que gairebé la meitat separa totes les fraccions i un 55% valora positivament el servei de recollida. El que és més preocupant per a la regidoria de Medi Ambient és que molts no saben on van a parar els residus recollits i la gran majoria desconeix el cost de la gestió i tractament. Precisament això és el que ha intentat explicar la campanya Reciclava i te recompensa, que s'ha dut a terme d'octubre a febrer amb 22 accions diferents. El nostre interès era donar motius, donar arguments a la ciutadania del per què ho ha de fer, no dir què ho ha de fer, perquè entenen que això, doncs ja ho sap molta gent, potser no tothom i cal anar-ho recordant efectivament, però ens semblava important que la gent doncs conegui el per què. O sigui, quins beneficis aporta fer-ho bé i quins
d'alguna manera, inconvenients, no?, o perjudicis per la comunitat, doncs provocar fer-ho malament. L'any passat, Terrassa va reciclar gairebé 73.000 tones de residus, el que representa un lleuger augment respecte a l'any anterior. Per fraccions, la recollida de vidre, paper, envasos i fracció orgànica ha baixat una mica, però ha pujat sensiblement les d'oli de cuina i roba. Terrassa genera 0,91 quilos de deixalles per habitant i dia per sota de la mitjana catalana. El Pla de Millora de les Zones Blaves ha permès suprimir places d'aparcament de pagament. Així, s'ha eliminat el pagament a 164 places d'aparcament i s'han rebaixat les tarifes fins a un 14% a les zones més cèntriques de la ciutat. Els canvis també han afectat les sancions i el preu d'anul·lació. Amb la posada en funcionament dels canvis a les places de Zona Blava de l'Avinguda de l'Abat Mercet, han acabat les mesures en la millora de les zones blaves. Aquest pla ha comportat la reducció del nombre de places d'estacionament, la modificació de les franges horàries de vigència i la reducció de les tarifes per a aquesta modalitat d'aparcament. L'octubre passat es va presentar el resultat d'un estudi sobre els usos de les zones blaves de Terrassa i les mesures concretes incloses al pla de millora de l'aparcament en superfície. Començant per la supressió de places d'estacionament, el pla s'ha anat posant en funcionament per racionalitzar la gestió dels aparcaments. En total, s'han eliminat 164 places a zones on s'havia constatat una ocupació pagada de menys del 45%. Una altra de les mesures d'aquest pla ha estat la baixada de les tarifes vigent des del gener. En general, aquest descens és més elevat per a les estades curtes i mitges i menys notable en les estades prolongades. Per zones, les més cèntriques han vist reduïdes les seves tarifes fins a un 14%, segons la zona i la durada de l'estada. Pel que fa a la zona 3, la tarifa s'ha congelat el 2015. I finalment s'ha establert una tarifa especial per a la zona dels jutjats, més econòmica. Els canvis també han afectat les sancions i el preu d'anul·lació. S'ha pujat de 20 a 30 euros la tarifa de la denúncia per estacionar sense etiquet i s'ha mantingut la tarifa de 20 euros establerta per superar el temps. El pla contemplava també la redefinició de més d'un centenar de places ja existents. Aquesta ha estat la darrera mesura que s'ha dut a terme i que afecta 80 places a la carretera de Castellà i 30 més a l'Avinguda de Bat Mercet. El candidat de Convergència i Unió a l'alcaldia de Terrassa, Miquel Samper, ha tornat avui a reprendre la seva ronda de visites pels barris per donar-se a conèixer i també per escoltar els problemes, necessitats i propostes dels veïns. Aquest matí, l'alcaldable convergent ha visitat el barri del Cementiri Vell, dins aquesta campanya Samper Barri per Barri. La visita ha començat a la plaça dels Drets Humans, on ha entrat alguns establiments. A més de presentar-se, Samper ha escoltat queixes i propostes i ha aprofitat per informar sobre el seu acte de presentació oficial com a candidat el dilluns 13 d'abril al recinte firal. Allà l'alcaldable nacionalista serà apadrinat per Artur Mas, president de Convergència i Unió. Aquest matí, Samper també ha pogut conèixer de prop la feina feta per l'associació Promoció Taller del Llibre, ubicada a la plaça de la Farinera. El Partit Popular repeteix els tres primers llocs de la llista per les eleccions municipals del mes de maig en relació a la mateixa presentada ara fa 4 anys. A l'alcaldable Gabriel Turmo li segueixen Àlex Rodríguez i Àngeles Peinado. La presentació oficial ha comptat amb la presència de la diputada Dolors Montserrat. El Partit Popular es mostra com l'única alternativa que pot garantir el canvi polític a Terrassa i posar fi al que consideren vicis i actituds prepotents del govern socialista. Ho ha dit l'alcaldable del PP, Gabriel Turmo, en l'acte de presentació de la seva candidatura a la nova Jascaba, que ha aplegat un centenar de persones. Turmo ha defensat una ciutat on primi la qualitat de vida i en aquest sentit ha criticat, ha dit, l'obsessió socialista en augmentar el nombre d'habitants. El candidat popular promet combatre el vandalisme i l'incivisme, que segons ells no són castigats. Som l'aire fresc, indubtablement. Som la garantia del canvi a més de 35 anys de govern socialista. Creiem en Terrassa i en les seves potencialitats i volem que Terrassa sigui la millor ciutat en qualitat de vida. Tenim programa i tenim equip. El meu compromís és millorar Terrassa, la meva ciutat, el que sempre dic, la millor ciutat del món, la meva ciutat, de la que em sento profundament orgullós i deixaré totes les hores que facin falta i més. La candidatura de Turmo ha estat apadrinada per Dolors Montserrat, diputada del PP, i vicepresidenta tercera del Congrés de Diputats.
Montserrat ha demanat que Terrassa torni a ser el motor econòmic de Catalunya i ha qualificat Turmó de candidat senzill i pròxim i el millor per la ciutat. La lluita contra l'atur, el segon més alt de la comarca, ha de ser per la diputada la prioritat. Al darrere, l'aposta per la seguretat, la neteja i la immigració legal i reglada. Montserrat acaba defensant el suport de Madrid a Catalunya i negant l'Espanya ens roba. I el que realment importa als terrassencs és l'atur, l'incivisme en els seus carrers, la neteja en els seus carrers, el que importa és l'inseguretat en els seus carrers i el que importa a Terrassa és que volen i voleu i teniu tota la raó de demanar una immigració legal i reglada. Els tres primers llocs de la llista, inclòs l'alcaldable, són calcats als del 2011 i tots tres advocats. Així doncs, repeteixen Àlex Rodríguez i Ángeles Peinado. En aquesta ocasió, el número 4 l'ocuparà Marta Jiménez Arcusa, de les Noves Generaciones, la branca juvenil del Partit Popular. I aquest cap de setmana, Terrassa en Comú ha celebrat primàries obertes per escollir cap de llista. A principis del mes de març es va presentar una sola candidatura pel cap de llista amb un equip de 5 persones més i 15 candidatures individuals. La formació ha habilitat 4 punts de votació a la ciutat. Terrassa en Comú ha celebrat aquest cap de setmana un procés de primàries obertes a tota la ciutat. A principis del mes de març es va presentar una sola candidatura pel cap de llista amb un equip de 5 persones més i 15 candidatures individuals. La formació ha habilitat 4 punts de votació a tota la ciutat, a la seu de Comissions Obreres, a l'Ateneu Candela, a la Maurina i a la Rambla Francesc Macià. En aquest últim punt és on ha exercit el seu dret a vot Xavi Matilla, el cap de llista, que ha destacat que es tracta d'un fet inèdit a la ciutat. Que una candidatura decideixi obrir amb un procés obert a tota la ciutadania l'elecció de quines seran les persones que acabaran configurant la llista a les eleccions municipals, conscients que cal canviar les maneres de fer i que fins ara a la ciutat de Terrassa s'havien configurat una sèrie d'hàbits i maneres de fer que significaven uns determinats taps a la ciutat i que, per tant, aquest és un procés que precisament pretén canviar aquest enfoc i obrir a la ciutadania l'oportunitat de triar quines seran les persones, conscients que aquestes persones poden oferir una perspectiva molt diferent a aquells partits que fins ara doncs segurament mantenen una certa relació de connivència amb aquests taps que existeixen. Terrassa en Comú, formada per Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, Guanyem, Podem, Procés Constituent i Partit X, s'ha felicitat de la resposta ciutadana que ha tingut el procés, ja que s'han superat les seves expectatives. Més de 600 persones s'han inscrit per poder tenir dret a vot. Des de la formació es tenen grans aspiracions electorals i asseguren que es presenten per guanyar. El mal temps ha marcat la 13a edició de la Mostra de la Diversitat Cultural. Divendres a la tarda es donava el tret de sortida a un cap de setmana d'actuacions, gastronomia, música, literatura i intercanvis culturals de les diferents cultures que conviuen a Terrassa. La pluja i el vent han marcat durant tot el cap de setmana la Mostra de la Diversitat Cultural. Algunes activitats s'han hagut de suspendre o ajornar degut al mal temps en la 13a edició de la mostra que tornava als seus orígens, a la Rambla Francesc Macià, d'on va sortir ara fa 25 anys. Divendres a la tarda es donava el tret de sortida un cap de setmana d'actuacions, gastronomia, música, literatura i intercanvis culturals de les diferents cultures que conviuen a Terrassa. Els estands de Castella-La Manxa, la coordinadora d'entitats culturals i les agrupacions llatinoamericanes o senegaleses, entre d'altres, han compartit espai. L'alcalde de Terrassa ha destacat el caire multicultural de la mostra. És un acte ja tradicional en el calendari cultural de la ciutat i el que es tracta és d'expressar el que som, expressar aquesta ciutat diversa, plural, aquesta ciutat que s'ha anat forjant al llarg dels anys gràcies a aportacions de moltes persones vingudes des de fora i per tant la nostra identitat deu molt a aquesta gent i el que es fa és celebrar-ho i és crear aquest punt de trobada, d'entesa, de diàleg i també d'apropament de les cultures. Penso que gràcies a això també podem viure millor i sobretot doncs, amb una millor convivència a la ciutat. La gran majoria d'actes programats per dissabte s'han hagut de suspendre. Només s'ha celebrat la Mostra de Cinema Africà, la Cercavila i l'actuació castellera. Diumenge ha estat el torn de les danses tradicionals catalanes, l'espectacle de Los Pilares d'Aragón i la de l'actuació del grup de folklore andalús. La mostra ha estat organitzada per l'Ajuntament de Terrassa i la Comissió d'Entitats de Cultura Popular. La Masia Freixa ha estat escenari aquest divendres a la tarda de la jornada Usos del Temps cap a la Igualtat, l'experiència del Banc del Temps a Terrassa. La regidora de Polítiques de Gènere i Usos del Temps, Almudena Almagro, ha estat l'encarregada de donar la benvinguda a la jornada, que tancava la regidora de Participació Ciutadana i Equipaments Cívics, Lluïsa Melgares.
Els assistents han pogut seguir la conferència Usos del temps i desigualtat de gènere a càrrec de Sara Moreno, doctora en Sociologia i professora de la Universitat Autònoma de Barcelona. També s'ha presentat l'experiència del Banc del Temps a Catalunya i a Terrassa i s'ha potenciat l'intercanvi d'experiències entre les persones assistents. L'acte ha estat organitzat pel programa Usos del temps al Banc del Temps de Terrassa i el Servei de Polítiques de Gènere. I el Mercat de la Independència ha acollit aquest dissabte al matí un tast de brotons. A la zona central del mercat s'han pogut tastar diferents plats preparats amb aquest producte tan singular i exquisit. L'espècie de la col brotonera estava en vies d'extinció, però ara s'ha pogut recuperar a les hortes de Terrassa i Rodalies gràcies a un acord entre les fundacions Sant Galderic i la Miquel Agustí. La col brotonera té un sabor suau i forma de brots tendres. Durant els tres primers anys del projecte de recuperació i millora d'aquesta espècie de col, s'ha anat confirmant el potencial d'aquest singular producte considerat com un veritable tresor gastronòmic. Els assaigs del camp que s'estan realitzant han de permetre posar a disposició dels productors i consumidors locals la varietat de la col brotonera. La d'aquest dissabte ha estat una activitat organitzada per la Fundació Sant Galderic amb la col·laboració de l'Associació de Concessionaris del Mercat de la Independència i Terrassa Gastronòmica. La segona edició de la Cursa Solidària per la Justícia Social ha aconseguit recaptar més de 4.000 quilos d'aliments. Més de 800 persones han participat a la prova esportiva. Els participants han hagut de pagar una inscripció de 3 euros i lliurar 5 quilos d'aliments. Terrassa ha tornat a respondre a una nova cita solidària. Més de 800 persones han participat a la segona cursa per la justícia social. Els participants han hagut de pagar una inscripció de 3 euros i entregar 5 quilos d'aliments, sobretot galetes, cereals, llet per a nadons, cacau i tonyina. En total s'han recaptat més de 4.000 quilos de diferents productes que seran gestionats per la Creu Roja. Una cursa per denunciar les conseqüències de la crisi que estan patint moltes famílies de la ciutat i la comarca. La idea va sorgir dels sindicats Comissions Obreres i la UGT, que han tingut l'ajuda de la Unió Atlètica Terrassa, el Consell Esportiu, l'Ajuntament i l'Esplai La Fàbrica. En un acte on pot ser solidaritat activa amb una realitat que avui està colpejant molt el conjunt dels treballadors i treballadores, a la ciutadania en general. La gent amb atur, gent amb precarietat, gent amb molts problemes, i és necessari ser actius no només reivindicant millores, mesures, creació d'ocupació, protecció social, sinó també exercint la solidaritat activa juntament amb altres entitats, que és el que estem fent, diguéssim, en aquesta cursa. Crec que la justícia social, malauradament, doncs estarà molts anys de moda i, per tant, aquesta cursa la podrem fer durant molts anys. Amb aquesta doble vessant, que jo espero que la segona, doncs, no la tinguem de fer cada any, que és aquesta recollida d'aliments, que és la prova evident que estem en un país que hi ha molta gent que està patint, que està passant gana. Crec que les administracions, els governs tenen l'obligació de solventar aquests problemes. També ens indica que l'esport és un element molt important d'integració social i de solidaritat. Jo crec que Terrassa destaca per moltes coses, destaca per ser una ciutat esportiva, una ciutat molt solidària, en aquest cas, i conflueixen aquests dos elements en definitiva per poder doncs, donar oportunitats a aquelles persones que en aquest moment ho estan passant molt malament. Un dels moments més especials de la jornada s'ha produït quan s'ha donat el tret de sortida a la cursa de Prodis, que ha celebrat els seus 25 anys d'atenció a les persones amb paràlisi cerebral. Novament, la confluència entre l'avinguda de Béjar i la carretera Matadepera ha estat el punt neuràlgic, el lloc de sortida i d'arribada, així com de la zona de recollida d'aliments. Tots plegats s'han corregut per una bona causa. Sobretot que també la canalla pugui participar de tot el tema aquest de la justícia social, saps, de solidaritzar-nos una miqueta. I res, em vaig assabentar perquè treballo al servei social, saps? I bueno, estic una mica sensibilitzat amb la causa. I bueno, hem portat una miqueta de pasta, d'arròs, oli, d'aquestes cosetes que sempre van bé. Sí, bueno, és la segona vegada, l'any passat també la vaig córrer i bueno, com que ja l'havia fet l'any passat i crec molt en aquest tipus de causes, doncs m'hi vaig apuntar. L'any passat la vam fer, també vam fer la primera edició, que va ploure molt, i bueno, aquest any volíem repetir, encara que plogués, però per això, per aportar aliments i per aportar la causa, sobretot. Vull dir, els dos estem en el mateix club i avui venim a passar-ho bé, bàsicament. Pel que fa a l'aspecte purament esportiu, Carles Castillejo ha estat el primer en creuar la línia d'arribada, juntament amb Nacho Cáceres, rebaixant el cronòmetre als 16 minuts.
A continuació, dins del bloc esportiu, Joan Gutiérrez també ens parlarà d'aquesta segona edició de la Cursa Solidària per la Justícia Social, però des d'una vessant més esportiva. Avui també ens parla de futbol, d'hoquei herba i de waterpolo. Fins ara. Bona nit. Esportivament, el Terrassa funcionava al terreny de joc, intentant els seus jugadors abstreure's de la situació extraesportiva. Però el Gavà, un altre club immers en una crisi institucional, va frenar en sec la bona trajectòria dels de David Pirri. Una genialitat d'Alan a la primera meitat va ser suficient per tombar els agarencs, que no van fer un bon partit. El Gavà ha trencat la ratxa positiva de resultats que portava el Terrassa Futbol Club amb dues victòries consecutives. El conjunt de David Pirri ha perdut aquest diumenge per 1-0 i surt dels llocs de play-off descens, ja que el triple empat a 44 punts amb Prat i Rubí situa els Pota Blava en quarta posició. Alan, al minut 13, ha aconseguit l'únic gol del partit. Ha estat en una gran acció personal que ha sorprès el porter Ortega. Els agarencs han pogut empatar amb una rematada de Matamala des de fora de l'àrea, que Sergi Aguilar ha enviat a córner. Batanero també ho ha provat de lluny, però minuts després el porter del Terrassa ha salvat un xut d'Arthur. Abans del descans, un embolic dins l'àrea ha estat a punt d'aprofitar-lo Pere Sagarra. El defensa del Terrassa ha disposat de la primera i pràcticament única ocasió del seu equip en el segon temps, però no ha connectat bé de cap. Tot i dominar i tenir la possessió de la pilota, ha estat el Gavà qui ha generat les ocasions de perill. Ortega ha estat providencial amb les seves intervencions davant de Xavi, Civil i d'Alan, ja que els del Baix Llobregat han merescut marcar algun gol més. Nosotros siendo visitantes hemos jugado como local y hemos llevado toda la iniciativa del juego, todo el peso del juego, hemos intentado hacerlo todo para ganar, lo que nos ha faltado el último pase para que pudiese haber finalización. Solo ha habido finalización en corners, no hemos tenido ninguna ocasión clara de Gallego que suele tener, y es cierto, si no es por Ortega, pues nos vamos con cuatro, porque ha parado tres mano a mano. Diumenge el Terrassa afronta el seu segon desplaçament consecutiu, aquest cop al camp del Figueres. La situació institucional que viu el Terrassa estava ben present al vestuari i en l'afició. A l'acabar el partit, la plantilla va expressar un cop més la seva opinió i va deixar ben clar que si no es paga l'última nòmina podria afectar el dia a dia de l'equip. Els aficionats que van anar a donar el seu suport a Gavà també demanen una solució immediata. Yo cuento con la palabra que nos dio el ayuntamiento y confiamos en él. Es una incertidumbre terrible, no saben si van a cobrar o cuándo van a cobrar y mañana tienen que ir a entrenar porque los obligo, porque tenemos que ganar en Figueras y tenemos que seguir recuperar a gente lesionada y todo eso, pero claro, habrá un momento que si ellos no tienen para gasolina, pues dejaremos de entrenar los lunes seguramente y pasaremos a entrenar tres días a la semana. Y es lo que hay, eso perjudica. Vamos a esperar, vamos a confiar en lo que nos han dicho y nada, el equipo pues bueno, mantener lo más unido posible y creer en el proyecto ya de que queda de vestuario, porque quedan los marineros sin un capitán que es el que maneja toda la dirección de arriba, pues vamos a remar juntos hasta ver dónde llegamos. Bé, l'ànima és aquest que se solucioni, sigui qui sigui, començant per l'Ajuntament, algú tindrà que posar-hi doncs o aportar les solucions possibles, perquè bueno, ara és un sense control i un sense junta i un sense res. Més coses, la divisió d'honor d'hoquei herba es va reprendre aquest diumenge després de la Copa i amb un plat fort, una reedició d'aquesta final entre Polo i Atlètic, però a l'Eduardo Dualde. La victòria aquest cop va caure del costat dels barcelonins. La Gara, en canvi, va derrotar 3-0 al Complutense abans d'afrontar dissabte el Clàssic a Can Sales. L'Atlètic ha perdut el seu primer partit a la Lliga després de caure per 1-0 amb el Polo en una reedició de la final de la Copa del Rei de fa una setmana. Els barcelonins amplien a 5 punts la distància amb els agarencs. Després d'una primera part sense gols, Borja Llorenç, en un rebuig a la sortida d'un penal córner, ha fet el definitiu 1-0. Els de Roger Pallarols han tingut l'opció d'empatar, però no han estat encertats de cara a porteria. Home, per nosaltres, evidentment, no és bo, perquè hem perdut la imbatibilitat que teníem, però està clar que és un partit que entrava una mica dins el guió, no? Un partit calent, penso que molt igualat, hi ha hagut ocasions per les dues bandes,
I vaja, tinc clar que de 10 partits en el Polo se n'hi poden guanyar molt pocs. Nosaltres els vam guanyar, tot i que vam empatar, però els vam guanyar la Copa i ara ens hem de preparar per guanyar-los a la Final Four. El Club Egara es manté en quarta posició amb els mateixos punts que el tercer, el Club de Campo. Els allats han superat 3-0 al Complutense. Els madrilenys han disposat d'una doble ocasió als dos minuts, però Íñigo Corral no ha sabut superar Albert Pérez, substitut en aquest partit de Quico Cortés. Després d'aquest ensurt inicial, els de Patricio Quinan han dominat i Vicenç Ruiz ha posat per davant el seu equip als 10 minuts. Amb aquest mínim avantatge s'ha arribat al descans. La segona part ha estat de domini local. El 2-0 ha arribat de penal. El xut de Pepe Romeu s'estavella al pal i el refús l'aprofita Edi Tubau. L'Egara ha pogut fer molts més gols, però el 3-0 no ha arribat fins als darrers minuts, obra de Guillem Fustegueres. La preocupació dels del Pla del Bonaire passa per la lesió de Quico Cortés abans del derbi contra l'Atlètic de dissabte i de la disputa de l'Eaquila. Sí, la verdad que me preocupa porque bueno, es el momento donde se juegan las mejores cosas y uno que se ha entrenado todo este tiempo le gustaría jugarlas. No me preocupa porque esté, digamos, Albert, sino por la situación en sí. Per la seva banda, el Terrassa ha perdut per 2-0 amb el Club de Campo i continua ocupant l'última posició. I en categoria femenina també hi va haver enfrontament a l'Atlètic Polo, però a Can Sales. Les d'Oriol Fèlix van fer un gran partit, però les decisions arbitrals van acabar descentrant a les agarenques, que van acabar perdent el partit. La Gara, per la seva banda, va sumar un punt important a Sant Sebastià. L'Atlètic ha perdut 2-3 amb el vigent campió de la Copa de la Reina, el Polo, i cau a llocs de descens a la Divisió d'Honor Femenina, ja que el tenis ha guanyat el Sevilla i supera les agarenques a la classificació. Ha estat una derrota injusta de les d'Oriol Fèlix, molt perjudicades per l'actuació arbitral. Les groc i negres han fet el partit més seriós de tota la temporada i s'han posat per davant en el marcador. Carlota Freixa ha rebut una bona passada de Marta Grau i ha superat Laura del Colle. Amb l'1-0 s'ha arribat al descans. Només iniciar-se el segon temps, Maria Gómez ha empatat per les barcelonines. L'Atlètic, però, no s'ha enfonsat i Cristina De Paz, d'un fort xut de penal, ha tornat a posar per davant el seu equip. A partir de llavors ha arribat la jugada polèmica. El 2-2 ha estat en una acció en què el Polo ha introduït la bola dins l'àrea, la desvia Lara San José i Txell Grau la deixa passar a la porteria. L'àrbitre, que estava més lluny, ha donat validesa al gol, tot i les protestes locals. A dos minuts pel final, Maria Briones ha sentenciat el partit. Jo trobo que avui ha sigut totalment injust. Totalment l'arbitratge al final ha sigut totalment injust perquè el gol ve d'una jugada que primer és falta, després tiren un centre dins de l'àrea i no la toca un Atlètic i l'àrbitre que està encara més lluny de la jugada pita gol i l'altre que està més a prop no pita. Per tant, són decisions que al final es desequilibren el partit cap a una banda. Penso que hem merescut per joc guanyar aquest partit. El Club Egara ha empatat a 1 al camp de la Reial Societat i ocupa la 6a posició a 4 jornades per acabar la fase regular. El Club Natació Terrassa ha sumat aquest dissabte la 10a victòria consecutiva a la Divisió d'Honor Masculina de Waterpolo després de derrotar per la mínima 10-11 al Sant Andreu. Un parcial de 0-4 dels de Dani Nar feien pensar en un triomf còmode, però els barcelonins van saber reaccionar i anar eixugant les diferències. Després del 3-6 del descans, el Sant Andreu va col·locar-se 3 cops a un gol de natació, però els agarencs van saber defensar bé l'última acció del partit. Sergi Mora i Rubén Dalera van ser els màxims realitzadors del seu equip amb 3 gols. La natació continua líder abans de rebre dissabte el Sabadell en el derbi vallesà de la 19a jornada. Nar valorava així aquesta última victòria contra el Sant Andreu. Hem entrat, jo crec que molt concentrats, amb molta intensitat, coneixedors de la importància del partit i de la qualitat del Sant Andreu, que està en un molt bon moment de joc. Aquí hem aconseguit fer un forat important en el marcador, en la segona part hem aconseguit mantenir-lo, però a partir de la segona meitat del partit, doncs, certes imprecisions nostres, un volum important d'inferioritats numèriques que hem tingut i algunes accions que ens han agafat a la contra. Nosaltres hem jugat molt profund i ells ens han sortit fort de la contraatac, doncs han facilitat que el Sant Andreu hagi tingut opcions fins ben bé a l'últim segon. Per acabar els esports, recuperem la informació referent a la segona edició de la cursa solidària per la justícia social que va tenir lloc ahir diumenge. Més de 800 persones van prendre la sortida d'aquesta prova que tenia el mateix recorregut de l'any passat, de 5 km i 200 metres.
Sens dubte, la pujada per la carretera de Madadevera i el tram pel polígon de Can Petit eren els trams més durs del circuit. Carles Castillejo i Nacho Cáceres van passar junts per línia de meta acompanyant a participants de Prodis, mentre que el tercer esglaó del podi va ser per a Redouane Rouaz. L'infaestera Chávez es va imposar en la categoria femenina, segona i tercera respectivament van ser Lola Espinosa i Anca Salpudian. Tant Castillejo com l'egarenc Jaume Leiva, que també hi va participar, van destacar que el d'Arenys era la victòria en aquesta cursa. Luxe, senyors, tot un luxe, Carles Castillejo, campió d'Espanya. Hem anat barallant per tota la part aquella del polígon i ja quan l'últim quilòmetre li dit, escolta'm, Nacho, avui no, tampoc és dia de guerres. I llavors ens hem dit, no, on estem? Estem a una cursa de justícia social, és, per sobre de la competitivitat és una festa. Llavors hem coincidit que arribàvem amb un grup de nois que anaven amb un nano amb cadira de rodes. I he dit al Nacho, dic, escolta'm, arribem amb ells, el secundari és la nostra arribada, la festa i el dia és per ells i ho hem fet així. Ho hem passat molt bé perquè és una festa més aquí a Terrassa. Curses així solidàries són les que s'han de potenciar i crec que ha valgut la pena, almenys per venir i córrer una miqueta. Una bona cursa per una bona causa i el més important també que el temps va acompanyar després de la primera edició que va ser amb pluja, però el més important que ens ho vam passar molt bé. Va fer bon temps, molt bé, gràcies Joan. Ens veiem. Vinga, fins demà, adéu. Marxem ara fins la Seu d'Ègara, que aquest dilluns ha acollit la segona jornada tècnica Art i Patrimoni a la Seu d'Ègara. Sota el títol La recerca arqueològica a Sant Miquel de Terrassa s'ha mostrat el resultat de les intervencions arqueològiques del Pla Director de les Esglésies de Sant Pere fetes entre el 1995 i el 2009. Durant la sessió inaugurada per la regidora de Turisme, Teresa Casals, també s'han explicat els diferents projectes que actualment s'hi estan realitzant per tal de conèixer la funció i la cronologia de l'edifici. La jornada estava organitzada pel Museu de Terrassa i l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica. Diversos especialistes de la Universitat de Barcelona, l'Arxiu Històric i Comarcal de Terrassa o la Universitat Rovira i Virgili han participat en la jornada que ha finalitzat a les 6 de la tarda amb una visita a l'església de Sant Miquel. Big Mama Montse ha tancat el Festival de Jazz de Terrassa amb l'entrega del Jazz Terrassman. La cantant de blues ha rebut un reconeixement a la seva trajectòria musical. Precisament la guardonada serà avui en el programa El Quarto de Reixa, que s'emet a Canal Terrassa a les 9 i a les 11 de la nit. Aquest diumenge, Montserrat Prat de Saba, més coneguda com a Big Mama Montse, ha rebut el títol de Jazz Terrassman. La blues woman, amb 27 anys de carrera musical a l'esquena, ha protagonitzat el concert de la cloenda de la 34a edició del Festival de Jazz i després ha rebut el guardó. A Terrassa, la cantant ha forjat part de la seva carrera amb 11 festivals des del 1989 i un munt de concerts. El vincle amb el Club Agarà, la divulgació de la música arreu del país i a l'estranger i la qualitat com a compositora, intèrpret i pedagoga l'han convertit en l'estrella més radiant i internacional del blues català. La Big Mama ha expressat públicament l'alegria i l'agraïment per rebre aquest prestigiós guardó d'un important certamen pel qual hi han passat grans artistes. La cantant destaca també que s'hagi escollit per primera vegada una veu, una dona i representant del blues. Per a ella també és important haver estat distingida en l'edició número 13 del premi, un dels seus números favorits. La recta final del certamen, però, ha arrencat aquest divendres al Centre Cultural amb un dels concerts més esperat, el debut de l'ambaixador de la música etíop al món, el prestigiat Mulatu Astatke. Figura inqüestionable del World Jazz, arquitecte i peça fonamental de l'Ethio Jazz. La pluja ha obligat a traslladar a la Nova Jazzcava el concert a l'aire lliure del darrer dissabte del festival. La Big Band Jazz Maresme havia d'actuar a la plaça Vella, però ho va haver de fer sota cobert. Luna Cohen, a la plaça Catalunya diumenge, ha completat la programació gratuïta a l'aire lliure, que de nou ha tingut una gran participació popular.
Marxem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de Facebook, Twitter i YouTube de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció i ens tornem a veure demà. Que passeu una bona nit. Thank you.